Bona tarda, el Club de Tenis Taula Borges Grup Vall juga avui el pas a la final de la Eto Cup, la segona competició en importància a nivell europeu del tenis taula continental. Al davant seu, l'equip del Victòria de Moscou, que va guanyant el partit d'anada per 3-2. I ara a punt de veure ja el tercer partit d'aquest enfrontament de tornada. Ens acompanya en aquesta transmissió el cap de premsa del Club Tenis Taula Borges Grup Vall, en Josep Francesc. Bona tarda. Hola, bona tarda. Que ens ajudarà a seguir les emocions d'aquest match que, com diem, es disputa al pavelló Francesc Macià de la capital de les Garrigues. Un pavelló ple de gom a gom, almenys l'espai destinat a aquesta competició. Gairebé 1.000 persones expectants i sobretot amb esperances que el Club de Tenis Taula Borges pugui arribar a aquesta final. Som, com dèiem, veient imatges ja del tercer partit que enfronta el número 3 local, Josep Lluís Andrade, al fons de les imatges, aquí en primer terme, i al davant seu, aquí el tenen servint, el número 3 rus, Igor Rubtsov. S'ha de dir que en els dos partits precedents 1-1, perquè el xinès del Borges ha guanyat el seu partit davant de Maxim Zvidiev per 3-0, mentre que el coreà de l'equip rus, Lee Jung-woo, s'ha desfet de l'anglès del Borges, Andrew Bagali, per 3-1. Per tant, Josep, aquest partit és important per saber si encara hi ha possibilitats de seguir en competició. Doncs sí, aquest partit és bastant important, ja que hem d'intentar que el Josep Lluís Andrade té un partit molt complicat davant i hauríem d'intentar que almenys aconseguís un joc per mantenir vives les esperances, no? Tot i que davant seu té un senyor jugador que ve en un estat de forma increïble. Com diem, 3-2 en contra dels lleidatans en el partit d'anada. Per tant, aquí s'hauria d'intentar guanyar per 3-1, perquè si es dona el mateix resultat que l'anada, el gol average, diguem-ne, que és el nombre de jocs guanyats i perduts, doncs ara mateix és bastant advers a l'equip de les Borges, oi? Sí, el partit d'anada, com ha dit abans l'Enric, doncs van perdre per 7 jocs a 12, és a dir, portem una diferència de menys 5, i el vital fora aconseguir com més jocs possibles, no si s'hagués d'arribar a un cinquè i definitiu partit per mantenir viva alguna esperança per anar a la final. De moment la cosa no ha començat gairebé. Primer punt que guanya Josep Lluís Andrade després d'aquests 8 consecutius que ha anotat el jugador rus. Nou a 1 de moment. El marcador prou clar a favor d'aquest jugador, Igor Rubtsov, el número 3 de l'equip rus. Doncs en un 3 i no res, aquí s'ha acabat el primer joc, ha estat vist i no vist, 11-1, esperem que no sigui premonitori. No, jo crec que el Josep Lluís ha començat una mica fred. L'Igor Rubtsov ha començat molt fort perquè sap que els jocs són vitals en aquest partit i bé, el Josep Lluís esperem que ara es torni a posar les piles i ens demostre la gran classe que té, no? El Josep Lluís, hem de dir que, a més de ser el tercer jugador del primer equip, també fa com de segon entrenador, d'ajudant de Josep Elias, l'entrenador titular del Borges. I a més, Josep, doncs, també s'encarrega dels equips base, no?, del Borges, que n'hi ha uns quants. Sí, en total són 13 equips els que tenim al nostre club de tenis taula. I bé, en Josep Lluís Andrade, acompanyats amb el Rafa Monzó i l'Albert Soler, són els entrenadors d'aquesta base, no?, que cada dia doncs entrenem per estar en un nivell més alt i poder disfrutar de partits com el que estem veient ara. 4 anys consecutius al Borges Grup Vall a la superdivisió espanyola de tenis taula i de moment amb un rendiment prou bo
ara mateix en 6a posició de l'actual Lliga, és a dir, amb possibilitats de disputar els play-off. Sí, amb moltes possibilitats. Estem en situacions de play-off i ara el que s'ha d'intentar és conservar aquesta posició que ens doni l'accés a jugar al play-off pel títol, no? I mentrestant, vius a la competició europea en aquesta semifinal tornada davant del Victòria de Moscou. Equip que, per cert, amb una eliminatòria precedent, en vuitens de final, va eliminar l'altre equip català en competició, que és l'Olesa Bombons Blasi. Per tant, aviam si el Borges Tenis Taula és capaç de revenjar d'alguna manera a l'altre equip català d'aquesta ETUCUP, que és, com dèiem, la segona competició en importància després de la Champions. Som en el segon joc d'aquest tercer partit. Com veuen, de moment el domini és incontestable a favor del jugador rus, que fins i tot té també la sort de cara. Sí, la sort de cara també ha tingut en aquest punt. Demana disculpes Igor Rubtsov. Veiem si Andrade és capaç de despertar. Buscava un servei ràpid aquí, en diagonal, per sorprendre Josep Lluís Andrade, però bé, estava molt atent, no ha tingut temps de reaccionar, però tot i això no toca la taula, no? El servei. Primer punt per Andrade en aquest segon joc. 11-1 per Rubtsov en el primer. Molt ben jugat ara. Gran servei lateral. No s'ha pogut contrarrestar de la forma dient i li ha deixat una pilota prou assequible per rematar la plaer. Podríem dir que és el primer punt que realment guanya Andrade. Primer punt guanyador. I ara el segon. Molt bé. Buscant aquesta contra lluny de la taula. Buscant la pilota al cos de l'oponent. I que no s'ha pogut. 5-3. Sembla que Andrade ha entrat per fi en el partit. Molt bé ara també aquesta pilota d'Igor. Buscant també el cos d'Andrade. A vegades les pilotes més difícils són les més centrades, perquè has d'apartar el cos, no? I deixar anar el braç. Jugador esquerrà, com veuen. Andrade. Això a vegades dificulta el joc del rival, no? Diuen que els esquerrans parteixen amb avantatge. Una mica més perquè tenen més obertura al servei. I bé, també s'ha de dir que n'hi ha pocs d'esquerrans. I és bastant incòmode jugar amb ells. Molt bé, ara... Ha agafat confiança ja, Josep Sí. Lluís. Ha pogut anotar el seu 5è punt, com a mínim plantant cara al número 3 rus en aquest segon joc. 7-5. Com hem dit abans, Igor Rubtsov ve en un estat de forma increïble, ja que ve de disputar 2 Pro Tours, que són tornejos internacionals de Qatar i de Kuwait, i ha guanyat jugadors d'un gran nivell com Peter Korbel, que va ser el rival de Hubin al Ciutat de Barcelona a la final, i a Dmitry Ocharov, el número 2 de la selecció alemana. És a dir, que està en un estat de forma molt bo. Ja veuen que portem aquí uns comentaristes allò ben alliçonats i que saben de tenis de taula per donar i vendre. Una llàstima aquest punt, Molt ben lluitat per Josep Lluís. Està clar que ja li ha perdut la por al rival, com a mínim li està tractant d'igual a igual. Tot i que Rubtsov té ara punt de joc amb aquest 10-5. El segon joc que cau també de la banda del jugador rus. 11-5. Un marcador, per tant, de 2-0
per l'equip de Victòria de Moscou, perillós, perquè si guanya el tercer joc, doncs pràcticament haurà dit adeu al Borges a la possibilitat de guanyar aquesta semifinal. Sí, s'esvairan les possibilitats. Si el Josep Lluís no aconsegueix cap joc, ja no hi haurà opció matemàticament, tot i que Hubin guanya el seu partit contra el coreà, que ho té molt difícil, i si es guanyés, Bagaley també hauria de guanyar Smiriev 3-0, vull dir, està la cosa molt complicada. És a dir, que Josep Lluís hauria d'intentar guanyar un joc per mantenir vives les esperances. I bé, aquí estarem per veure-ho, no? Mentre repassem algunes de les accions d'aquests dos primers jocs, hem vist l'anterior en què Rubtsov ha tingut la sort de cara, però evidentment que el seu nivell ha estat superior al jugador català. Comença doncs el tercer joc amb 2-0 per Rubtsov i la pressió per Andrade per intentar fer el miracle. Ha començat bé Andrade amb aquests dos cops, amb una mica de sort també, es disculpa el jugador del Borges. 1-0 per ell. Aviam si hi ha partit encara. Ha fregat lleugerament la xarxa, per això s'ha disculpat. Ja a veure si aprofita el servei i es posa amb un 2-0 a favor, que fora molt important. 1-1. No ha passat aquesta bola més enllà de la xarxa. De bona llàstima. La pilota venia molt tallada, molt tensa, i el Josep Lluís, tot i provar-ho, no ha pogut efectuar el cop. Dos a 1 per Rubtsov. Torna gairebé tot el rus. Ara, per sort per Andrade, la bola s'ha perdut fora. Dos iguals. Jo crec que el Josep Lluís cada vegada té més confiança en si mateix, no? Cada vegada s'està adaptant més al partit, està lluitant els punts i bé, no donarà l'eliminatòria per perduda fins a l'últim punt, estic segur. Ara la bola no ha passat de ben poc a l'altra banda de la xarxa. 2-3, servei per Andrade. Molt bé, ara, molt bé. També buscant el top spin al seu revés, que ha agafat descol·locat a Rubtsov i no l'ha pogut posar dins els límits del terreny de joc. El top spin és el màxim efecte possible amb l'esmaixada, que la bola agafa una rotació que és molt difícil de tornar. La liftada, sí. Quina classe que té aquest jugador, eh? S'havia posat al davant per primera vegada, per segona vegada, perquè també ha fet l'1-0 Andrade, però Rubtsov no es deixa sorprendre. Estem en 4 iguals. Molt bé, ara. Servei amb aquest efecte que li ha permès rematar el punt amb l'esmaixada, amb aquest paral·lel aquí. 5-4 per Andrade. Sí, Josep Lluís està aconseguint més de la meitat dels punts amb aquest servei, buscant sempre el pivot. I bé, amb el pivot, vull dir, està jugant bastant a ple, no? I Rubtsov, si no res té bé, no té masses possibilitats de continuar la jugada del punt. 6-4, màxim avantatge d'Andrade, i 7-4 ara davant de l'eufòria del públic de Borges, de les Borges Blanques, que, com dèiem, omple el pavelló Francesc Macià. 7-4, i per tant hi ha esperança. Com ha canviat el partit, eh? Sí, el Josep Lluís està ficat totalment dins del partit. Sembla ser que ha demanat temps mort al jugador Igor Rubtsov, perquè saben que si guanya aquest joc encara hi ha vives esperances, i per això l'entrenador del Victòria de Moscou ha intentat frenar la ratxa del Josep Lluís, que està jugant en aquest últim joc espectacular. Hem vist fugaçment també Josep Elias, l'entrenador titular del Borges Grup Vall. Doncs no sé si a aquestes alçades
valen les consignes, encara s'han de donar consells davant del que en el fons és el teu ajudant. Bé, jo crec que des de fora sempre es veu diferent, no?, el partit del que juga, i per molta experiència que tinguin aquests jugadors vist des de fora, jo crec que poca o molta cosa sempre es pot dir. Ha entrat aquesta bola impulsada per Andrade. Quina llàstima ara, eh? També buscant el cos, Josep Lluís està jugant realment bé. 7-5. Encara avantatge per Andrade. Ara no l'ha pogut sorprendre amb aquest servei que tants bons resultats li ha donat en aquest joc. 7-6. Sí. Ara ha jugat amb picardia Rubtsov, li ha col·locat la pilota a la dreta quan Josep Lluís l'esperava el pivot, no? Però bé, ara aquí sabia que podria repetir la jugada, ho ha fet i està bé atent. Aquí podem veure com impacta aquest tòsping, buscant sempre al mig del cos de Rubtsov perquè s'hagi de moure, que per ara és el seu punt dèbil, estem veient. Serveis ara per Rubtsov, amb 8-6 per Andrade. Aquest cop de revés s'ha quedat a la xarxa, a mig camí. També buscant Rubtsov la part central de la taula. Bona restada, magnífica d'Andrade, que es col·loca 9-7. La veiem repetida. Molt bo el servei de Rubtsov, tot i que aquí veiem que es lamenta perquè volia sacar curt i n'estic segur que s'ha passat una miqueta de frenada i això ha provocat l'atac de Josep Lluís Andrade, que no s'ha pogut contrarrestar. Ha de repetir el servei. Ha tocat lleugerament la xarxa. Ara s'hauria d'aprofitar que tenim dos serveis a favor. Guanyar aquest joc fora importantíssim. Llàstima. Ha acabat de connectar bé el cop en diagonal. 9-8. Quina llàstima, eh? Una altra vegada buscant una pilota tensa, molt d'efecte al revés. Es torna a escapar al punt. La possibilitat d'acostar-se a aquest joc. Empat a 9. Ha desaprofitat Andrade les dues possibilitats amb el servei a favor. Se'n lamenta el jugador català. Ara 9 iguals i serà el rus qui tindrà aquesta mateixa possibilitat amb dos serveis. Aquest parcial de 5-2 a favor de Rubtsov no ha trencat una miqueta les esperances, no? Quina llàstima aquí, eh? Quina llàstima. Semblava que ja tenia el punt quasi bé guanyat, però Rubtsov s'ha tret un cop de revés sota la màniga, increïble. Havia perdut una mica l'equilibri. Andrade, atenció a aquest punt perquè pot ser definitiu. Esperem que no ho sigui. Atenció a aquest 10-9 per Rubtsov. Doncs sí, ho ha estat. I en aquests moments, amb aquest 3-0, es pot dir que el Borges perd la possibilitat d'accedir a la final. Sí, doncs, tot i que Hubin i Bagale guanyin els dos respectius partits per 3-0, ja no hi haurà opcions d'anar a la final. Ho veurem de seguida. De moment veiem l'alegria dels jugadors russos que matemàticament accedeixen a la final de l'Eto Cup. Doncs amb l'eliminatòria decidida ja, ens disposem a veure el partit sobre el paper més interessant, ja que aplega els dos números 1 de cada equip, els dos jugadors de procedència oriental. Aquí tenen Hubin, el xinès del Borges, al davant seu Lee Jung-wook, coreà de l'equip rus i actualment situat entre els 20 primers del món, oi? Doncs sí, sí. Entre els 20 primers del món i número 3-4 de la selecció de Corea. També esquerrà, com poden veure. Per tant,
a banda del resultat que ja no pot permetre a l'equip català d'accedir a la final, doncs segur que ens espera un partit de tenis taula emocionant i de gran qualitat. Vaja, sobre el paper és això el que hem d'esperar, no? I jo crec que el coreà té ganes de revenjar-se de l'anada de Hubin, perquè l'anada, el jugador del Borges, ja el va guanyar per 3-1 i crec que té ganes de... Una mica revenja. Sí. Estils de joc semblants, com els definiries? Sí, els dos amb la presa asiàtica, tot i que si en algun moment podem observar la pala de Lee Jung-woo, veurem que té un mànec, té un mànec característic, no?, dels japonesos. Fustes d'Inoki, que és una fusta japonesa molt apreciada. Bé, ja veureu com totalment és diferent a una pala convencional que podem veure en molts jugadors d'àmbit professional. De moment ha començat aquest primer joc amb avantatge, en principi, clar, pel jugador coreà, per Lee Jung-woo. Ara veiem aquí un punt força disputat amb els dos jugadors lluny de la taula i sense concessions. Molt bé, ara rematant a ple aquest punt. Comença molt fort el coreà del Victòria Moscou. Errat ara en el servei, 8-4 per Hubin. Esperem que entri ràpidament en joc i en el partit. Tot i que repetint que aquest punt ja no és decisiu, però sempre és important, doncs com a mínim, intentar guanyar el match de tornada, intentar fer el 3-2, sí, encara que, insistim, el gol average doncs ja no es pot aixecar, perquè ara mateix hi ha una diferència adversa de 8 jocs i clar, només en queden 6 entre aquest partit i l'últim. Sí. Però vaja, segur que els jugadors del Borges lluitaran al màxim per complaure l'afició que s'ha plegat, insistim, aquí en gran nombre al pavelló Francesc Macià. I hem de dir, Josep, que l'afició aquí a la capital de les Garrigues va increixendo, no? En els últims anys. És totalment increïble. Això ho podem saber perquè tenim dades reals. És el lloc d'Espanya on més seguidors van als partits de tenis taula. I tot i haver-hi equips com la General, tot i que en els partits de Champions League també s'omple molt el pavelló, però és que aquí a Borges la població està totalment abocada amb l'equip, no? Una població de 6.000 habitants que ha aconseguit tenir un equip de tenis taula de primera línia, doncs el poble, poble-ciutat, podríem dir, no? Doncs està molt content i bé, aquí podem veure l'estat del pavelló que està totalment ple. 6.000 habitants i 1.000 són al pavelló. Un de cada 6. Imagina't, quina proporció. Imagina't que passés a Barcelona, això. No hi cabrien al Camp Nou. Primer joc per Lee Jung-woo, que s'ha imposat per un parcial d'11-8. Esperem que Hubin sigui capaç de remuntar-lo. A Moscou va guanyar 3-1 el xinès. Ha estat bé aquest punt que finalment ha guanyat el coreà. Sí. Aquesta presa oriental, tu diries que dificulta més al revés o tant se val? Ja estan tan acostumats a fer-la que... Bueno, al revés, que és sempre per la mateixa cara de la pala, oi? Bé, hi ha jugadors que fan servir l'altra cara. Per exemple, el jugador de la General, juga amb la mateixa... Sí, l'Olímpic a Pequín
doncs aquest jugador sí que juga amb la mateixa cara de la pala, però per exemple Hubin, si ens hi podem fixar, fa al revés també amb la goma negra, i jo fins i tot diria que és més fàcil, no? Més fàcil, bé, quan t'hi acostumes i ja tens el nivell per fer aquest cop. Jo crec que tens més recorregut a la muñeca, al canell, i la pilota pot anar més liftada, és a dir, més efecte. Maco, aquest intercanvi de cops amb la màxima velocitat de bola i buscant les línies, buscant els angles de la taula. Molt bé, ara Hubin buscant la restada tensa i Lee Jung-woo que no s'està trobant tan a gust com el primer joc. Tres iguals. La restada de Hubin ha sorprès el coreà i ha restablert l'equilibri parcial en aquest segon joc davant dels ànims del públic local. Ha resolt magnífic el punt Hubin després que la xarxa també jugués una mica a favor seu. Sí, ha tingut dos pilotes que han tocat a la xarxa i Lee Jung-woo les ha pogut salvar. Però bé, la rematada final ha sigut definitiva, no? Es posa al davant en el parcial Hubin. Molt bé, ara aquest cop de revés. 5-3 pel xinès de Borges. Molt bé, ara aquest top spin buscant la dreta de Hubin, que no s'ha pogut blocar. Errada del xinès. Un altre equilibri, 5 iguals. Després que Lee Jung-ho ha notat els 2 punts del seu servei. Ara ha estat al revés la sort. Sí, ha ajudat el coreà. Al capdavall la sort sempre s'acaba repartint. Perfecte, aquest revés en diagonal, buscant la màxima distància, la màxima extensió de la taula i sorprenent el coreà. 6 iguals ara. Bon moment perquè ara Hubin comenci a apretar una mica i posar-se pel davant al marcador. Altra vegada bon servei del coreà. Ha errat Hubin. El marcador advers per ell, 8-6. Recordin que ha perdut també el primer joc, el primer parcial per 11-8. S'imposa la reacció. 8-7 ara. No ha trobat taula el cop del coreà. Gran servei ara també de Hubin, Servei molt talladet, curt. Lee Jung-woo potser s'esperava una mica més llarg que el servei i l'ha sorprès. 8 iguals. Molt bé, ara també el xinès. Buscant l'efecte al revés d'aquest jugador. Jugadors que només juguen amb una cara, tant a la dreta com al revés, se'ls hi sol jugar molt al revés perquè el tenen més... Sembla més antinatural, no? Sí, és més dificultós picar la bola amb més naturalitat. Això sí, la dreta és... mortal. Sí. Magnífic aquest punt en què Hubin tenia possibilitat d'adjudicar-se el joc. Encara li en queda una. 10-9 per igualar el partit. Atenció. Un altre servei per ell.
Doncs aquí el tenim, amb aquest revés, un altre cop buscant l'angle de la taula. Hubin s'adjudica aquest segon joc. 11-9, un iguals. Magnífic el rendiment de Hubin, que ara rep els consells de Josep Elias amb el traductor, suposo. No, és un company seu. Però que l'ajuda a la comunicació entre l'entrenador i ell. No, aquest noi és un company seu que també està aquí i bé, també suposo que una miqueta també hi vol dir la seva, no? Perquè Hubin ja fa 4 anys que és a les Borges i, per tant, domina el català, no ho sé, però el castellà segur. Sí, el català l'entén també. Molt bé. Li costa més parlar, però l'entén. Déu-n'hi-do, 4 anys seguits Hubin a les Borges, completament integrat a l'equip del club de l'Enric Vall, oi? Sí. Comença el tercer parcial, tercer joc d'aquest partit. Un iguals. Molt bé, ara també aprofitant el seu gran servei. Per molts jugadors de la Superdivisió espanyola és el millor sacador de la Lliga. Que bé que ha jugat ara marejant el seu rival. Cops delicats, però molt precisos. 3-0, Hubin. I ara una mica amb la sort de cara. 4-0. Déu-n'hi-do quin parcial a l'inici d'aquest tercer joc. Ara Hubin està més centrat al partit ja i crec que anirà per feina. Ha anotat el seu primer punt Li Jung. Ha buscat ara el seu revés, pràcticament al cos. L'ha agafat a contrapeu. Sí, perquè el Vin esperava una pilota a la dreta, ja ho veiem posicionat, i Li Jungguo li ha canviat la trajectòria, no? Un altre cop la xarxa jugant el seu paper i novament favorable a l'equip local. 5-2. Magnífica la rèplica de Hubin al top spin del seu rival. Vegin ha contestat amb un revés. Molt bé. Just a l'altra banda, amb una velocitat endimoniada. Molt bé, ara també buscant el seu revés, que és el punt més feble seu. Atenció, avantatge clar de Hubin, que té el joc pràcticament a la butxaca. Increïble. Increïble. Juga fàcil, eh? Ho fa fàcil. Ho sembla. 9-2 per Hubin. Tota una troballa aquest jugador xinès, oi? Pel Borges. Sí. Aquests 2 últims anys ha guanyat jugadors d'èlit, no? Tant a nivell nacional com a nivell mundial. Ja ho vam haver presenciar al Ciutat de Barcelona també, que no va tenir rival. Estem ja en 10-4. Per la via ràpida està resolent Hubin aquest tercer joc. I aquí el tenim, 11-4. Es col·loca amb avantatge Borges Grup Vall en aquest quart partit. 2 jocs a 1. Favorable a Hubin. Veiem repetit alguns de les accions d'aquest últim joc, que ha dominat clarament el jugador xinès del Borges. Amb el servei, com deies, Josep,
està marcant diferències. Sí, sí. De bon principi ja que... Ha fet molts punts de servei. Sí. I si no directes, pràcticament en la segona acció. El primer inici d'atac. S'ha vist molt bé en aquestes repeticions d'aquest últim joc. Recordem 11-4 per Jubín. Comença el quart joc. Es fa el silenci en el pavelló Francesc Macià. Ara hem pogut veure en detall la pala de Li Jung, gairebé quadrada. Sí, sí. I amb aquest mànec especial ens ha semblat que li servia per recolzar una mica el dit i acabar de fer la presa. Sí. Serveix una mica per amuntllalt i... No se'n veuen per aquí, d'aquestes... No. D'aquestes pales. Ara la xarxa no ha ajudat Jubín. 2-1 per Li Jung. Buscant sempre Li Jung al revés de Jubín també. Sí, ara hi ha hagut un bon intercanvi de cops. Però Jubín està molt concentrat en el partit. Ha passat aquesta bola de ben poc. 4-2 per Li Jung. Hem vist que el públic no perd, diguem-ne, l'eufòria ni la dedicació cap al seu equip. Tot i que, repetim, el Borges ja no té matemàticament possibilitats d'accedir a aquesta final de l'Etucup, que era la il·lusió de tots. Però el públic al costat dels seus jugadors. Sí, sí, el públic no falla mai. 4 iguals. Ha aconseguit redreçar el rumb d'aquest quart joc. Que en tot cas es preveu força ajustat. Li Jung sembla recuperat del revés anterior. Preciós aquest punt. Sí. Amb tots els jugadors des de lluny de la taula anant a totes. Sí, hem vist que l'última pilota el coreà ha buscat al revés de Jubín, perquè per fer el contratop spin de revés és més complex, no? Però molt bé, ara també. Està jugant molt amb efecte. Sis iguals. Joc equilibradíssim entre els dos jugadors d'origen oriental d'aquesta eliminatòria. Públic incansable, Suposo que és tot un ídol, Jubín a les Borges. Suposo que per la ciutat el deuen saludar pel carrer, deu ser molt popular, oi? I tant. Sembla ser que el coreà ha demanat temps mort. És un fora de sèrie el jugador xinès del Borges. Només ha perdut un partit a la Etucup i a la Superdivisió Espanyola 4. Tot una garantia d'èxit per l'equip de les Borges, que independentment del resultat d'avui ha fet una trajectòria a la competició europea totalment increïble. I ha fet vibrar a tota una població.
Mai un equip de l'estat espanyol havia arribat tan lluny en aquesta competició. Masculina. Sí, perquè el Fotopris Vic va arribar també a la final l'any passat. En aquesta, més enllà encara, a la final. I enguany també el Limoinsa Cartagena femení també està disputant les semifinals de la ETO. Atenció a aquest punt. Cubin a l'atac. I finalment el coreà que bé, ha preferit deixar la defensa i jugar-se-la una mica. Sí. Però Déu-n'hi-do, de cara a l'espectador sempre és agraït aquest tipus de jugades. Llàstima al revés. Havia aguantat bé Cubin. L'havia agafat una mica descol·locat, per això no va pogut entrar dins la taula. Altre cop la sort de cara per Cubin, que s'avança 9-8 en aquest quart joc. Per tant, a 2 punts de la victòria. Molt important el punt que ve ara. No ha pogut engaltar bé la restada. Devia anar amb força efecte. El veiem repetit. Es pensava que el servei anava curt. I bé. No iguals, però encara a 2 punts de la victòria i amb el servei al seu favor, Cubin. Aquí el tenim, 10-9, per tant, punt de partit pel jugador del Borges. Llàstima, el buscava, eh? Sí, sí. Buscava ja el revés del coreà. No ha pogut connectar amb prou precisió. 10 iguals. Molt bé, ara. Un altre punt de partit per Cubin. Ha buscat el cop curt i no ha arribat en condicions. No ha arribat a temps, Li Jung. Molt bé, ara jugant amb picardia, Cubin, deixant la pilota curta i ha aconseguit el punt. I aquí el partit. 12-10. El parcial molt ajustat d'aquest quart i definitiu joc. Per tant, Cubin que s'adjudica aquest partit davant del número rus per 3-1, davant de l'eufòria del públic local. I el partit entre el Borges i el Victòria empatat. De seguida veurem el 5è partit que decidirà la sort d'aquest enfrontament. Doncs disposats ja nosaltres i el públic de les Borges Blanques també a veure, a presenciar i a disfrutar de l'últim partit d'aquest enfrontament entre l'equip local i el Victòria de Moscou. Els protagonistes els tenim ja al voltant de la taula. Aquí tenim el número 2 rus, Maxim Smiriev, al davant seu, el jugador anglès del grup Ball Borges, Andrew Bagley, jugador britànic que gairebé es pot dir adoptat per l'equip de les Garrigues, ja que fa 3 temporades que juga amb l'equip Borges, oi? Sí, aquesta és la tercera campanya que està fent amb el conjunt de Ponent i els seus resultats doncs, són molt bons. Número 2 de l'equip de Josep Maria Elias. En el partit precedent ha cedit per 3-1 davant del coreà del Victòria de Moscou. I ara disputa el que serà l'últim partit d'aquesta eliminatòria
ja sense transcendència pel que fa a la classificació, però sí que juga poder acabar aquest match de casa amb victòria sobre el Victòria, si se'm permet la cacofonia, que sempre és bo acabar amb un triomf, oi? Sí, i a més el Borges acabaria invicte a casa, perquè es va jugar la primera ronda de la Eto Cup, va ser l'últim cap de setmana d'agost, on es va jugar la primera trobada, que eren 4 equips, i d'aquests 4 equips accedien 2 equips més per fer uns grups de setzents de final. I aquest primer grup es va jugar a les Borges. Es va classificar com a primers, després va haver d'anar a Àustria, on també hi havia un altre grup de 4, però només accedia al primer. També es va quedar primer, i els vuitens de final es va enfrontar contra el Fenerbahçe turc, que eren els subcampions de la passada campanya. I era partit únic i es jugava a Turquia. I el resultat allà va ser de 3-1, amb 2 victòries de Jubin i una de l'anglès Bagley. Els quarts de final van ser aquí a casa contra el Pontoise Sergi de França, on va ser un dels partits més espectaculars que s'han pogut presenciar a les Borges Blanques, no? 3-2, i a l'últim partit enfrontant Bagley i Peter Franz, i decidint-ho tot a l'últim joc, on Bagley va tenir 2 pilotes de partit en contra i al final va aconseguir la victòria 15-13 a l'últim partit del 5è joc. Vull dir, un dels partits més espectaculars que s'han vist aquí. Tot això el Josep Francesc ho té al cap, perquè no té ni un paper al davant, O sigui, tot això que ha explicat ho ha fet de memòria. Per tant, és una autèntica enciclopèdia. Tornem al present, en què, com deies, el Borges té la possibilitat d'acabar aquesta temporada invicta a casa, que Déu-n'hi-do després d'aquesta trajectòria que ens explicaves, tan prometedora i tan espectacular. Interessant aquest intercanvi de cops entre Bagley i Smiriev. Els crits d'Andrew, l'avantatge del jugador rus per 7-5. Punt per Bagley. Molt bé, ara l'Andrew aquí a la defensa, aguantant els atacs d'Smiriev. I molt bé. Està jugant al nivell de les grans cites, l'Andrew. Set iguals. Una repetició quasi calcada del punt anterior, no? Joc de revesos, que finalment ha afavorit Bagley. Primer joc, 7 iguals. Ara canviat, s'ha decidit pel cop de dreta Smiriev. I l'ha estavellat contra la xarxa. Es posa al davant el jugador anglès. Era bona la intenció de Bagley, però ha respost molt bé amb aquest cop en diagonal, creuat. Aquí el tenen, buscant l'angle i trobant-lo. 8 iguals. Havia salvat la situació gairebé límit Bagley, però al final el punt ha estat per Smiriev. Com ha lluitat el punt l'Andrew aquí. Déu-n'hi-do. I aquí se li ha anat. Ara també. 10-8. Smiriev. Connectat aquest revés que no ha trobat taula. Al servei el jugador rus amb opcions de fer-se amb aquest primer joc. A la primera, 11-8, el celebra efusivament, tot i que, vaja, la victòria ja és
pel conjunt rus en el conjunt de l'eliminatòria. Però vaja, ningú vol perdre, encara que sigui l'honor. No, i l'equip rus buscarà la victòria fins al final. N'estic completament segur. Però bé, l'Andrew és el nostre gladiador. I és totalment diferent a Hubin. Hubin és molt fred. El públic l'ajuda, però no agafa aquella motivació que li dona el públic. En canvi, l'Andrew, si no hi ha públic... Ho nota, no? I tant. Ja veiem que mira el públic, que és més expressiu. És gaire habitual veure jugadors britànics d'alt nivell en els equips, vaja, la Lliga espanyola no em sona cap altre. Sí, hi ha un altre jugador, Darius Knight. Que no sàpiga el Josep. Està jugant al Cartagena. Que per cert, l'Andrew d'aquí 2 setmanes té el campionat de la Gran Bretanya on defensarà el títol. Imatges ja del segon joc d'aquest 5è partit de l'eliminatòria de tornada de semifinals de l'Eto Cup. Primer joc 11-8 per Zmiriev. Esperem, doncs, hàbits, la reacció de Bagley. Perfecte, aquest revés després del servei. 2-1 per l'anglès. Ho veiem repetit. Que bé que ha preparat aquest revés. Inapel·lable. Molt bo. Magnífica l'exhibició de tots els jugadors. Gran punt. Amb els 2 revesos. Finalment, Zmiriev que no ha pogut connectar. Punt per Zmiriev. La sort una mica de cara ara també. Es disculpa. Tres a 2, Bagley. Canvi de ritme per part de Zmiriev, que ha sorprès l'anglès. L'esportivitat sempre la tenen tots els jugadors, en especial els russos, que al partit d'anada van fer un acte de fair play molt agraït per nosaltres, no? Perquè el Hubin duia una goma un pèl més doble del permès i ningú duia la cola dient per enganxar les gomes, i el jugador Rubtsov, que ha jugat el primer partit amb Andrade, doncs ell mateix li va proporcionar la seva cola, no? I va ser molt d'agrair aquest gest. Gran punt ara, ple d'efectes, i en què finalment Zmiriev ha enviat la bola fora, però després d'una bona demostració de nivell. Andreu, que el catalanitzen el Bagley. 5 a 3 per ell. 5 a 4 ara. A 4 Bagley, després d'aquesta errada de Zmiriev. 2 serveis per l'anglès. 7 a 4, s'escapa el marcador. A veure si és capaç d'equilibrar el partit i ens permet veure un final, doncs, emocionant. Molt bé, ara va intentar el top spin de revés a Zmiriev, però no ha pogut finalitzar el cop. Saca de mig camí, 8 a 4. Amb aquests jocs a 11 ja és molt difícil
la remuntada, quan hi ha una diferència de 4 o 5 punts. Antigament a 21 era una altra cosa. Sí, hi havia més marge de reacció. Però bé, també els jocs ara 100-11 també prometen més intensitat, no? Però jo sé de molta gent que continua jugant a 21, a nivell molt amateur, perquè allò del 21 va a missa. Marcat una època, no? Sí, allò de jugar un 11 no és ben bé el mateix, no? Estem en 10 a 5 en fa l'efecte. Per tant, aquest punt significa la victòria parcial de Bagley en aquest segon joc. 11 a 5, per tant, equilibri absolut en aquest darrer partit de la semifinal. Aquest és el seu germà Steven, oi? Sí. Aquest sí que li fa de conseller, ja que si no la comunicació amb l'Elias és més difícil, no? Sí, perquè l'Andrew encara no s'ha acostumat a l'espanyol. I bé, doncs el seu germà està sempre pendent d'ell, donant-li els consells. Això sí, el tenim a classes, ja. A veure si pren l'idioma. Hem de fer un ràpid esment del Josep Elias, que és una llegenda viva del tenis de taula català. Sí. 12 anys a Bagà, en què va viure l'època més gloriosa d'aquest equip de l'Alt Berguedà. Em fa efecte que ho va guanyar tot, excepte la superdivisió masculina absoluta, que és, vaja, reservat a l'equip del Caja Granada, abans la General. Però vaja, va marcar una època l'Elias a totes les categories, amb una feina de tenis taula base, i jo diria que irrepetible. Malauradament, les coses econòmicament no van tenir continuïtat, però vaja, que va marcar una època segur. I ara, doncs, després d'un temps, ha tornat una mica al màxim nivell i categoria, portant el Borges, una nova etapa, oi? Sí. Enviant una mica d'aires, no? Però sempre dins del món del tenis taula. Com el nostre president, l'Enric Vall, que s'hi dedica amb cos i ànima. Grandíssima la feina que està fent el president del nostre club. Sí, una mica comparable en aquesta època que esmentàvem del Bagà, doncs ara passa a ciutats petites com les Borges Blanques o com Olesa, que vaja, que el tenis taula representa també com un revifar de l'afició esportiva d'una ciutat petita, i d'això ens felicitem tots. Sí. Imatges ja del tercer joc, amb 5 a 1 pel jugador anglès, que ha posat la directa, sembla, en aquest inici. Servei per Smiriev. Ha escapat aquest revés del britànic. 5 a 2. Molt bé, ara l'Andrew, molt bé, buscant aquest seguit de contratopspin, cada vegada obrint més angle a la taula. I al final Smiriev, doncs, que l'ha enviat al públic. Sensacional aquest intercanvi de cops, la majoria de revés i en diagonal,
finalment el paral·lel de Zmiriev, que ha trobat el seu objectiu, però gran exhibició, sobretot molt vistós aquest joc. Sí. Molt agraït per part del públic. Encara que segurament prefereixi un punt lleig a favor que no una gran exhibició de tenis taula que al final acabi afavorint l'equip rival. Però vaja, n'hi ha de tot. 7-3, com veuen. Avantatge clar d'Andrew Bagley en aquest tercer joc. 8-3, per tant, tot de cara per l'anglès del Borges per anotar-se el que seria el 2-1 al seu casiller, al seu favor. Jugador molt físic, també. Molt actiu, molt ràpid. Molt bé, ara aquesta picada. La pilota anava amb molt d'efecte i ha preferit empenyar-la, no? I col·locar-la en paral·lel lluny de l'abast de Zmiriev. Aquí veiem que està bastant enfadat. Només ha anotat 3 punts Zmiriev en aquest joc, que Bagley és molt a prop d'anotar-se. Doncs aquí arriba l'11-3. Per tant que Bagley és a només un pas, a només un joc de fer possible la victòria parcial del Borges en aquest partit, que ara per ara és l'objectiu dels de les Garrigues. Sí, l'objectiu almenys és donar una bona cara davant de tots els aficionats que s'han aplegat aquí al pavelló i almenys, ja que no es pot aconseguir l'accés a la final, despedir-nos amb una victòria, no de la competició europea, tot i que el mal sabor de boca se't queda després d'una eliminatòria així, no? Sí, perquè el Borges ha estat ben a prop de la classificació. Al final no haurà pogut ser per pocs jocs. Passi el que passi en aquest partit que ens queda per veure en la seva totalitat. Però vaja, la impressió ha estat boníssima, la trajectòria intachable per part de l'equip de les Borges Blanques. I vaja, Televisió de Catalunya ha estat testimoni d'aquesta bona exhibició, bona demostració de tenis de taula d'un equip català al màxim nivell internacional. A punt de començar el que podria ser l'últim joc d'aquesta eliminatòria i que posaria punt final a la trajectòria del Borges en aquesta ETUC Cup. Això serà si Bagley confirma el seu domini en aquest partit contra Zmiriev. Quart joc que comença ara amb servei del rus. Pilota al cos i punt per Zmiriev. Molt tàctic ara aquest punt de Zmiriev. Secant curt i després buscant de pressa el cos de Bagley perquè s'hagi de moure de pressa. Ara ha enviat fora el seu cop. Un iguals. Molt bé, ara el seguit de cops de l'Andrew Bagley, primer buscant el cos i després carregant moltes pilotes al revés de Zmiriev, que al final l'efecte de Bagley ha sigut clau, no, per guanyar el punt. Curiosa també la tàctica en el moment del servei de Bagley. Aquí en tenim una altra mostra. Amaga fins al final.
Ara no li ha servit per guanyar el punt. Com veuen, dos iguals. El servei que canvia de mans. Bona la restada en curt, amb molt d'efecte, molt tallada de Bagley. Se'n lamenta Smiriev. Tot ja està l'eliminatòria perduda, el públic segueix animant i pressionant el jugador rus. I els jugadors sembla que estiguin jugant-se la final de la Eto Cup. Bona la reacció de Bagley. Molt bé de cames, també. Sí, gran punt. Aquí veiem com talla aquesta pilota. Havia deixat una pilota bastant assequible perquè Bagley pugui rematar, no? Una rematada així de revés fa mal. És com una esmaixada en bàsquet. Sí, sí. Davant del pivot contrari. I si després te'l mires una mica, doncs encara més. 4-2. Bagley al capdavant en aquest parcial del quart joc. La xarxa que ajuda ara Smiriev. El rus que es disculpa. 4-3. Inapel·lable. Bagley aprofita qualsevol escletxa en el joc del rival per connectar els cops guanyadors. Ara el cop curt i ha anat, vaja. Un flip de dreta que l'ha col·locat molt bé també a la dreta de Smiriev. No es deixa torça tampoc el rus. 5-4 i servei. 4-5 en aquest cas. Ara la xarxa ha dictat sentència. Bagley havia jugat molt bé i ha tingut la recompensa. 6-4 l'anglès. Molt espectacular. El jugador britànic, temps mort. Que suposem que ha demanat l'equip rus. Sí, sí. L'ha demanat l'entrenador del Victòria Moscou. L'havia demanat abans el 4-2. El que passa que Smiriev ni els àrbits l'han vist i ha deixat seguir el joc. Però ara sembla que sí que els col·legiats portuguesos han vist la sol·licitud de temps mort que havia demanat l'entrenador del Victòria. Veiem punts força disputats, molt espectaculars. Val la pena tornar-los a veure alentits. I veurem si l'anglès és capaç de mantenir aquest avantatge i acabar de rematar el partit en aquest joc. 6-4 per ell. I 2 serveis. Sensacional per part de tots els jugadors. Quina eficàcia, quina precisió i alhora la bola viatjant a una gran velocitat. Sí, primer els atacs de Smiriev, molts top spins de revés, i Bagley, quan ha tingut l'oportunitat, ha efectuat el contratop spin, i Smiriev ja que no ha tingut opció a més. Ara ha provat el paral·lel. Smiriev s'han anat lluny de la taula. 8-4. Un avantatge que sembla poc menys que definitiva. Ha volgut canviar la direcció del joc en diagonal. Ha optat pel paral·lel, no li ha sortit. Ara tindrà 2 serveis el jugador del Victòria de Moscou per intentar evitar
la victòria del seu rival. Punt per Smyriev, 8-5. Ara li ha sortit bé el paral·lel. Molt bé, ara l'Andrew. Molt bé, com ha tornat a buscar una altra vegada el cop en paral·lel. Però l'Andrew ara està preparat i ha efectuat la contra en diagonal. I Smyriev que no ha pogut fer res. 9-5 per Bagley i 2 serveis per l'anglès. Per tant, la porta oberta més que mai perquè el Borges s'anoti el punt de la victòria. La defensa de Bagley que tenia un límit. Sí, Andrew es pensava que picaria més fort la pilota Smyriev, però hem vist que l'ha col·locat molt cap a la valla, no? Perquè l'Andrew no tingués ni espai, pràcticament, per tornar-la. Tot i que aquests punts s'agraeixen de cara al públic. 9-6. I ara 10-6. Per tant, a un sol punt Bagley de la victòria final en el seu partit i en aquest enfrontament de tornada de semifinals. I punt final, victòria d'Andrew Bagley, 11-6. Victòria, si voleu, testimonial, però alhora important, que significa el triomf per 3-2 en aquest partit de tornada de les semifinals de l'Eto Cup pel Borges Grup Vall. No hem pogut captar la classificació de l'equip català per la final de l'Eto Cup, però sí, Josep, que hem estat testimonis d'una victòria important i gairebé històrica del Club de les Garrigues. Doncs sí, s'ha vist un gran partit. És una mala sort dir-ho, però pels jocs no podem anar a la final. Però bé, jo crec que tant la població de les Borges Blanques com el públic assistent han estat encantats del partit. I bé, doncs, què més dir? Doncs desitjar als russos que tinguin sort a la final. Que és el que estan fent Josep Elias i Josep Lluís Andrade, felicitant el cos tècnic de l'equip rus. Victòria, doncs, aquí tenim l'acció. Victòria, doncs, del Borges Grup Vall sobre el Victòria de Moscou. Un triomf insuficient, però meritori. Gràcies, Josep Francesc, per els teus comentaris, per la teva saviesa i fins l'any que ve, potser. Moltes gràcies a vosaltres. A tots vostès, gràcies per la seva atenció. Fins una altra oportunitat. Bona tarda.